Bona tarda i benvinguts al Notícies. Les xifres de l'atur a casa nostra comencen a evidenciar la sortida econòmica de la crisi provocada per la Covid-19. El nombre d'aturats a Reus avui dia és inferior a fa un any i també inferior al nombre d'aturats que hi havia a la ciutat abans de la pandèmia. El sector serveis continua sent dels més afectats, mentre que el de la indústria s'erigeix com un dels més beneficiats en els darrers mesos. Unes xifres positives que coincideixen en el temps amb l'aprovació de la nova reforma laboral, una reforma que millora el salari mínim interprofessional i que també obre la porta a que moltes persones que no compten amb un contracte indefinit puguin accedir a un lloguer. Tot plegat en un dijous 10 de febrer en el que la mascareta ha deixat de ser obligatòria al carrer. Des de l'inici, la decisió d'obligar a portar mascareta a l'exterior no ha estat exempta de polèmica, ja que gran part dels epidemiòlegs n'han qüestionat la seva efectivitat en espais oberts. El mateix dijous que el govern de Reus i la nova concessionària de la Brossa han presentat els 400 nous contenidors que es repartiran arreu de la ciutat. L'alcalde Carles Pellicer ha confirmat també que els nous vehicles de recollida hauran arribat abans de l'estiu. En plana esportiva els expliquem les novetats que hem conegut en les darreres hores sobre la nova competició europea de clubs que vol impulsar l'ECA, de la qual en forma part el Reus Deportiu Virgínies, un torneig que tot apunta que es disputarà el pròxim mes d'abril. I en plana cultural us portem un nou capítol dels Secrets de Reus. Avui els descobrim unes pintures rupestres que es troben a la zona de la Mussara, el Viol i la Vall del Forja. Les xifres de l'atur a casa nostra comencen a evidenciar una lleugera millora i conviden a l'optimisme. Tot i que la xifra d'aturats aquest mes de gener ha pujat una mica respecte al mes de desembre, sí que és veritat que les dades són millors que les de fa un any i també que les que es registraven abans de la pandèmia. Això sí, mentre que hi ha sectors com el dels serveis, on els treballadors continuen en ERTO, altres com la indústria han crescut significativament en ocupació els darrers mesos. Reus ha tancat el mes de gener amb prop de 7.000 persones aturades, una trentena més que el mes de desembre, però quasi 2.300 menys que el gener del 2021. Unes dades que, malgrat la situació de crisi que encara estem vivint, conviden a l'optimisme i a creure que la recuperació econòmica està més a prop. De fet, a la capital del Baix Camp, les dades són millors que abans de la pandèmia, tot i que hi ha nuclis concrets de població que preocupen més que altres. Estem en una situació una mica millor que al començament de la pandèmia, no d'una manera molt significativa, però vol dir que des del punt de vista tot el que ha sigut la crisi provocada pel tema de la pandèmia, diguéssim que durant aquest 2020, sobretot al final l'últim semestre, s'ha millorat. El fet que siguem millor que el desembre del 2019, amb dades de l'atur, ens dona cert optimisme. Sí que és cert que hi ha nuclis de gent a l'atur que ens preocupa, que és el tema de dones i el tema de gent més gran de 45 anys. Pel que fa al total de la comarca, hi ha prop de 12.000 persones en situació d'atur, 40 més que el desembre, però 3.750 menys que el gener de fa un any. Això sí, mentre que hi ha sectors com el de serveis, on molts treballadors continuen en ERTO, altres com la indústria han crescut considerablement en ocupació. En global, però, els ERTO han baixat més d'un 50% respecte als primers mesos de la pandèmia. Han anat baixant més del 50% del que hi havia al començament. Això també, mentre existeixin els ajuts, també és un pulmó que s'està donant a moltes empreses, però hi ha sectors industrials alguns que han crescut d'una manera significativa en l'ocupació, lligats al tema salut, al tema agroalimentari. És un tema que també, per dir uns sectors que pateixen, són els més dedicats al tema serveis, al tema del turisme principalment. Des de l'Ajuntament de Reus s'està treballant per seguir millorant aquestes xifres amb diferents projectes. Els cursos d'orientació laboral que es fan des de Mascarandell han crescut el doble el 2021 respecte al 2020. Hi ha ajuts per a empreses per a la contractació de gent jove i recentment també s'ha impulsat un pla d'ocupació on el consistori contractarà 25 persones en situació d'atur a jornada completa durant un any. Unes xifres positives que coincideixen en el temps amb l'aprovació de la nova reforma laboral impulsada per l'executiu central format pel Partit Socialista i Unidas Podemos. Una reforma que millora el salari mínim interprofessional i que també obre la porta a que moltes persones que no compten amb un contracte indefinit puguin accedir a un lloguer. En aquesta línia, el sindicat UGT està realitzant diverses assemblees al territori per explicar tots els detalls d'aquesta nova legislació. Fa 2 setmanes, l'estat espanyol va aprovar la nova reforma laboral. Per al moment, s'ha aconseguit una pujada del salari mínim, el qual ara es manté en la xifra dels 1.000 euros.
mesura que pot ajudar a molts sectors essencials, com podria ser el de sanitat o hostaleria, segons el secretari general de la UGT a Catalunya. Que hi ha qüestions que afecten de manera real i immediata a la gent treballadora i per bé. Per nosaltres, tot el que s'ha acordat millora les condicions de treball de la gent i tot el que no s'ha acordat queda pendent. O sigui, tota aquesta precarietat que s'envoltava al voltant, en aquest cas, del turisme, però també d'altres sectors, s'ha acabat. I, per tant, això és important. Posem regles al mercat de treball i millorem condicions. La UGT està duent a terme un seguit d'assemblees per explicar les condicions d'aquesta reforma. Un altre punt fort tractat és la modificació dels contractes temporals, els quals poden afectar positivament fins a aproximadament 240.000 treballadors a tota Catalunya. Algunes conseqüències d'aquesta reforma serà l'oportunitat de llogar pisos per a aquells que fins al moment no disposaven de contractes fixos o indefinits. I veurem aquests mesos propers com aquesta davallada de contractació que hi havia per dies o per setmanes passaran a ser gent fixa o fixa discontínua, amb la qual això genera una estabilitat a la pròpia persona i al món laboral. La UGT considera aquesta aprovació el primer pas per arribar a unes bones condicions laborals i, en conseqüència, de vida. Ahir, dimecres, formalment, la decisió anunciada pel Consell de Ministres i avui, dijous, 10 de febrer, ja es pot circular per la via pública sense necessitat de dur mascareta, independentment de la distància de seguretat. Per aquest motiu, aquestes imatges que veuen en pantalla cada vegada es preveuen menys habituals. Tot i això, són moltes les persones que, per desconeixença de la mesura, per prevenció o simplement per costum, encara duen la mascareta posada. Aquesta decisió s'ha pogut reafirmar a causa de la millora dels indicadors Covid propiciats per l'augment de persones vacunades i també per la dosi de reforç. Des del seu inici, la decisió d'obligar a portar mascareta a l'exterior no ha estat exempt de polèmica, ja que gran part dels epidemiòlegs n'han qüestionat la seva efectivitat en espais oberts. Tot i això, la mascareta continuarà sent obligatòria en espais tancats d'ús públic i també dins de mitjans de transport, de la mateixa manera que també es recomana el seu ús en situacions d'aglomeracions a l'exterior. Precisament aquesta millora de les xifres sanitàries permet que a partir d'aquesta mateixa mitjanit el sector de l'oci nocturn ja pugui reobrir les seves portes, tot i que la gran majoria de locals de la ciutat ho faran demà divendres. Un sector molt tocat econòmicament que espera que aquesta reobertura sigui la definitiva. Des de la Federació Catalana de Locals d'Oci Nocturn asseguren que algunes de les ajudes promeses per l'administració pels darrers tancaments de l'estiu i la tardor de 2021 encara no s'han cobrat. El seu president, de fet, ha afirmat aquest dimecres a la comarcal que un 30% dels locals han tancat o han canviat de propietaris a causa de la pandèmia. El sector de l'oci nocturn celebra la reobertura prevista per a les pròximes hores, però continua reclamant a l'administració compensacions pels gairebé 19 mesos que han hagut de romandre tancats en els darrers 2 anys. Unes compensacions a les quals el govern de la Generalitat s'havia compromès, però que, segons asseguren des del sector, encara no han arribat. Bueno, és que ha estat molt difícil, perquè aquí anem a ser clars, aquí hi ha una guerra de partits amb el govern que ens ha acabat perjudicant a nosaltres. Ens hem trobat en situacions que empresa demanava diners a economia primer els donava i ara, per exemple, no ens el dona. De fet, la 5a línia d'ajudes dels últims 105 o 110 dies de l'estiu del 21, la 5a està pendent de pagament, no ens ho han pagat això, ens van dir que ja havíem obert i ja està, però clar, els sectors van endeutar per poder continuar, perquè recordo que vam estar tancats però vam tenir que seguir complint amb totes les obligacions. Des de la FECALON afirmen que s'han sentit perseguits per l'administració malgrat tots els intents dels empresaris del sector per tirar endavant proves pilot que demostressin la poca incidència que té l'oci nocturn, segons asseguren, en el nombre de casos detectats. Totalment perseguits, i a més d'una manera injustificada. No hi ha cap estudi que demostri que amb l'oci... De fet, és que hem estat tancat amb totes les onades. Vull dir, quan s'han fet grans aquesta sisena última, nosaltres ens van tancar només començar la sisena onada i ha crescut igualment tot el que tenia que créixer, perquè realment no era culpa nostra. O sigui, que la sisena ha sortit de les escoles.
i dels nens menors de 12 anys que no estaven vacunats. I clar, quan hi ha aquest... És que la realitat és que quan veus que no saben per on va, perquè sí, jo recordo que ens deien que els nens no es contagiaven. L'impacte d'aquest tancament intermitent ja és evident pel que fa a xifres. Segons la FECALON, un 30% dels locals d'oci nocturn de Catalunya han tancat o han canviat de mans en els darrers 24 mesos. Potser queda camuflat amb els traspassos, però sí que sabem que el 30% dels locals de Catalunya, molts han canviat de mans i altres han tancat definitivament, perquè no han pogut suportar la sangria, vull dir, així de fàcil. Bars, discoteques i sales de concerts esperen omplir durant tot el cap de setmana, ja sense aforaments restringits ni tampoc la necessitat de presentar el passaport Covid per accedir als locals. Des d'aquest dijous, Reus compta amb 400 nous contenidors que proporcionen més capacitat, són més silenciosos i també més accessibles per persones amb mobilitat reduïda. Durant la presentació d'aquest dijous, l'alcalde Carles Pellicer ha anunciat que al maig ja estaran també disponibles tots els camions nous de la brossa. L'Ajuntament de Reus, juntament amb la nova empresa que gestiona el servei d'escombraries, ha presentat els nous contenidors que ja es poden veure als carrers de la ciutat. Són més grans, més silenciosos i fàcilment accessibles per a tothom. El cost de l'operació s'eleva fins als gairebé 2 milions d'euros. I amb això busquem 3 objectius clars. Primer, el de posar fàcil a la ciutadania el fet de llançar les escombraries. El segon, mantenir una ciutat amb uns estàndards de neteja que ens demana la ciutadania també. I tercer, millorar els nivells de recollida selectiva a la ciutat. Aquesta operació permetrà incrementar el nombre de contenidors a més de 2.200. Els conjunts de contenidors es podran trobar cada menys de 100 metres, amb l'objectiu de que la ciutadania no hagi de caminar tant per trobar-ne. La ciutadania té que tenir la consciència i la responsabilitat d'ubicar les seves deixalles al lloc que correspon. Per tant, són contenidors més grans, hi haurà més contenidors i també demanar que si una persona arriba amb un contenidor i troba que està ple per la raó que sigui, doncs home, pot anar a una illa del costat a posar-ho. La flota de vehicles també es renovarà, vehicles als quals incorporaran un nou sistema que proporcionarà informació detallada de la recollida selectiva per barris. Amb aquesta renovació de la flota de vehicles es busca posar punt i final a la polèmica al voltant de l'estat dels camions de la brossa. I moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. I obrim plana esportiva parlant d'hoquei patins i del futur europeu dels clubs de l'ECA. Joel, bona tarda. Bona tarda, Joel. Doncs sí, perquè continuen havent-hi canvis en aquest torneig que vol crear l'ECA. Si primer la competició havia de començar a mitjans del passat mes de gener, però la pandèmia ho va impedir, ara el torneig sembla que es disputaria el pròxim mes d'abril, amb una possible final a 8 prevista de cara al maig o al juny. Continuen els canvis en l'intent de crear una competició europea des de l'ECA, l'Associació Europea de Clubs d'Hoquei. El torneig havia de començar el passat mes de gener amb un format de competició basat en 2 grups i una final a 8, però la pandèmia va obligar a posposar-ho, tal com va explicar el portaveu de l'ECA, Toni Miró, a Canal Reus el passat gener. Hem volgut ser cautes, seguir les converses que estem tenint amb World Skate i World Skate Europa per trobar les dates noves i encaixar la competició dins el calendari de les diferents federacions. Estic molt confiat que puguem arribar a un acord, el que passa que no és fàcil quan es redueix el temps, els mesos, posar una competició que el calendari està prou apretat i intentar trobar aquest encaix d'alguna forma, perquè hi ha d'haver competició sí o sí. Doncs bé, segons informa RAC1, els 12 clubs de l'ECA participaran en una competició europea organitzada per la World Skate. La Corunya seria la seu de la primera fase del torneig, que comptaria amb un format de 4 grups de 3 equips i es disputaria entre l'11 i el 17 d'abril, en plena Setmana Santa. Més endavant, entre el maig i el juny, es disputaria una final a 8. De cara a l'any vinent, els 12 clubs de l'associació tornarien a competir en la Lliga Europea. D'aquesta manera, el torneig comptaria amb els clubs de l'ECA, Reus, Barça, Liceo, Noia i Caldes de l'Hoquei Lliga, Sporting, Benfica, Porto, Oliveirense i Barcelos de Portugal, el Forte dei Marmi italià i el Saint-Omer francès. Canal Reus ha contactat amb l'ECA per tenir més informació en relació a la informació emesa per RAC1, però des de l'associació de clubs s'ha assegurat que no tenen res a explicar i que segueixen negociant amb la federació.
I en futbol només queden 4 partits per acabar la primera fase de la segona catalana i el Redis depèn d'ell mateix per jugar a la lligueta d'ascens a la primera catalana. Tot i perdre el passat diumenge contra la Canonja, els de Marc Carrasco són líders en solitari de la categoria. 9 punts per sobre del Roda de Berà, que té un partit menys i és el primer equip que no disputaria la promoció d'ascens. Una victòria del Redis davant la Canonja hauria deixat els reusencs amb un peu i mig a la fase d'ascens. Tot i la derrota i gràcies a la ratxa de 10 jornades consecutives puntuant que van encadenar els de Marc Carrasco, els roig-i-negres continuen liderant en solitari la segona catalana amb 42 punts i amb avantatge respecte als seus immediats perseguidors. El Redis se situa al capdavant de la Lliga amb 4 punts d'avantatge respecte al seu immediat perseguidor, el Cambrils Unió. En tercera posició hi ha la bèstia negra dels ganxets i únic rival que els ha superat aquest curs, la Canonja. Ja fora dels 3 primers llocs que donen accés a la fase d'ascens hi trobem el Roda de Berà amb 33 punts i la Pobla B amb 30. Els 3 conjunts del Tarragonès tenen un partit pendent. Ara mateix, per tant, els reusencs se situen 9 punts per sobre del quart classificat, un Roda de Berà que visitarà l'estadi municipal en la darrera jornada de la primera fase. Independentment del resultat dels tarragonins, en el seu duel ajornat, si el Redis aconsegueix la victòria aquest cap de setmana al camp del Quer, el Cultural Bonavista tindran un peu i mig a la fase d'ascens a falta de 3 jornades per finalitzar la Lliga. Els de Marc Carrasco tancaran la primera fase rebent la visita de l'Altafulla i visitant el camp del Vila-seca, rivals de la zona baixa de la classificació. L'última jornada serà a l'estadi municipal amb el Roda de Berà com a oponent. En plana cultural, avui us portem un nou capítol dels Secrets de Reus. En aquesta ocasió descobrim les pintures rupestres que podem trobar a la zona d'Arbolí, la Mussara i la Vall d'Alforja. Unes restes molt desconegudes que els seus descobridors, arqueòlegs d'afició del Baix Camp, volen que es reivindiquin tant pel seu valor patrimonial com també per la necessitat de conservar-les. Hi ha 3 llocs, els pobles d'Alforja, Arbolí i Vilaplana, que s'hi han trobat pintures. Les d'Arbolí, que n'hi diuen l'abric de Gallicant, i les de Vilaplana estan molt malmeses, i les que hi ha a la Vall d'Alforja estan bastant més ben conservades perquè estan a l'interior d'una cova. Les de Vilaplana i les d'Arbolí serien escrites el que se'n diu arc llevantí. L'arc llevantí és del neolític cap a nosaltres i està quasi sempre en llocs on hi toca la llum del sol. En canvi, les que hi ha aquí a la Vall d'Alforja són dintre d'una cova i això les fa diferents i particulars. En aquests moments estem esperant que el Departament de Cultura de la Generalitat les intenti datar. Fa molt temps que estem esperant. Com la majoria de troballes d'aquesta mena, va ser fruit de la casualitat. I fèiem l'excursió clàssica, que és des de Vilaplana, pujar per Camí de les Tosques i baixar per Campanilles. Jo anava a l'últim i al passar per aquell lloc, doncs de cua d'ull em va semblar veure unes taques a la paret. I com que n'havia vist moltes de pintures, doncs vaig dir, cony, això són unes pintures. Vaig tirar enrere, vaig dir, ei, espereu. I sí, van ser unes pintures. I vaig estar gairebé 2 anys, perquè no es va publicar fins al 93, sense dir-ho a ningú. Les de Gallicant estan en un lloc molt amagat, segurament que potser hauria estat alguna escena de caça pel lloc on està posat, però actualment estan molt malmeses, han desprès llastres i és impossible veure-hi el significat. En canvi, de color s'ha mantingut molt bé, a diferència de les que hi han pujant a la Mussara, que a part que s'han desprès moltes llastres i això, han perdut molt el color. Jo no sóc expert en pintures, però sí que em dóna la impressió que allò era una cosa del bronzo. Aviam, s'ha de dir, faig un petit incís, que no han estat estudiades. Una cosa és la documentació i publicació, però l'estudi, que és una cosa molt més seriosa, molt més completa, no ha estat fet ni d'aquesta ni de moltíssimes coves, que és una llàstima, no? Aleshores, clar, la datació precisa no s'ha fet, no se sap. Aviam, possiblement és un bronzo, és a dir, ens aniríem a finals del 3è mil·lenni, principis del 2è mil·lenni abans de la nostra era. Totes les coses que es veuen poc es poden fer molt bé sense voler.
Ja no parlem d'actes vandàlics que en tot arreu poden passar, però és que passi una desgràcia per desconeixement ja és el màxim. Per això s'haurien de donar a conèixer, a part de que això aporta coneixement de com es vivia i de les coses que en podem extreure lliçons per l'actualitat. Durant mils d'anys no ha passat ningú, o hi ha passat molt poca gent, però ara cada diumenge hi ha rivals de gent que hi passa. Per tant, és lògic que rossis, que deixis una motxilleria damunt, un bastó, que apoyis la mà, vull dir, això és inevitable i acabaran desapareixent. Per sort tenim les fotos i mira, ens haurem de passar amb les fotos. Repsol t'ofereix el temps. I acabem l'informatiu fent un repàs del temps per les pròximes hores. Dijous amb temperatures semblants a la resta de la setmana, amb màximes de 16 graus i mínimes de 4, tot i que a primera hora del matí els núvols han acompanyat el sol. De cara al migdia han anat desapareixent. Demà divendres les temperatures pujaran una mica, arribant fins als 18 graus de màxima i 4 graus de temperatura mínima. Pel que fa al cel, el sol tornarà a ser l'amo i senyor. Al cap de setmana, però, sembla que tornarà a marxar i els núvols seran els protagonistes amb temperatures que baixaran una mica fins als 14 graus. I amb el temps posem el punt i final a Notícies Migdia. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i a través també de les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem a les 8 del vespre amb més notícies. Gràcies per la confiança un cop més i que acabin de passar un bon dia.